El Josep Martori tenia la il·lusió d'aprofitar la seva jubilació per viatjar amb la seva dona i practicar una de les seves grans passions, la fotografia. Però quan va arribar el moment, els seus plans es van truncar per motius familiars i va caure en una depressió. Anys després, la Creu Roja li va concedir una parcel·la als Horts Socials per cultivar la terra i motivar-lo a relacionar-se amb els companys. No tenia coneixements d'agricultura, però ara és un dels més experts. I ara orienta els nouvinguts en la feina de l'hort i els ajuda a integrar-se en el grup. Perquè aquí no només es cultiven els millors tomàquets, sinó també les millors amistats. Solamente hace un año y medio que tenemos el huerto. Eso. Pero tu hermano el año pasado me dijo, estas coles arráncalas. Si por decir yo no sabe nada. Que no va a sacar nada. Tampoco que lo por aquí. Pues me he comido yo unas coles antes del verano, menos mal que no las arranqué. Y a mí la alcachofa me dijo, ya las puedes quitar. Bien. Y he comido este año alcachofa yo un cantidad. Veus que ya. La tija principal i les branques, aquesta que surt aquí enmig, s'ha d'esbrollar i es talla, perquè les branques que fan fruit són les laterals, les del mig no. Per la meva formació, per on he nascut i de mi, sóc un pixapins, així de clar. I els pixapins ja saps que no sabem ni el que és una gallina, no hem tingut ocasió de viure amb la natura. Però, en canvi, sempre ha sigut algú que m'ha cridat l'atenció. Ostres! Almenys fa més de mig quilo. Fixa't tu quina preciositat de tomàquet. Amb la meva situació que he viscut últimament, més que la il·lusió de l'or, el que m'ha afavorit és poder-me relacionar amb la gent i poder tindre una motivació per jo moure'm. Mira! Veus, aquí hi ha l'altre tipus d'esvergínia que estem més acostumats. Vinga, ja tenim per una samfaina. Jo tinc 69 anys i amb 60 vaig arribar a un acord amb l'empresa i vaig dir ja n'hi ha prou, vull disfrutar de la vida i puc disposar del meu temps de lleure. Realment els dos primers anys de la meva vida, després de jubilat, dels 60 als 62, vaig disfrutar. Vinga, anem cap aquí, anem cap allà amb la dona, els sogres vivien, es cuidaven mútuament i va ser fantàstic. Però en el 2012 el meu sogre va caure malalt i ens va deixar el 2 de juliol del 2012. I tot va ser un inici i un començament perquè llavors la sogra li van diagnosticar Alzheimer i va caure en picat. I això, la meva dona és filla única i ens està creant una situació d'estrès, d'esgotament i inclús d'abatiment psicològic. Per mi l'única il·lusió era el sofà, dinar, sopar i demà serà un altre dia. I aquí ens hem reunit 39 parcel·listes que tenim que tindre un altre element de suport i ens hem fet companys i uns als altres ens hem ajudat, cada un amb les seves mancances i amb les seves virtuts. Jo tinc un avi que està disposat a qualsevol cosa, que quan jo no arribo, que rega amb tu, cull amb això, l'home sempre està disposat. Tinc un altre que és molt més jove que jo, que quan vam començar a picar aquí, que jo era la primera vegada que agafava un xapo, no sabia ni com picar, arribaven els ronyons que no sé on els tenia. I per això el vaig batejar el primo Fumozol, perquè és un home de 1,90 m i clava l'aixada i ho vam acabar. I hem arribat a fer una gran companyia i
y nos ayudamos mutuamente. ¿Verdad? Que habíamos prohibido. Sí, sí, esa, porque tendremos de plantar lechugas, que sí, si no, no tendremos. Nadie puede entrar en el huerto de nadie, pero él en el mío sí y yo en el suyo también. Ya por norma. Cualquiera que nos oyera. Y a la hora de picar, Josep y yo siempre estamos juntos. Yo para admirarlo, porque esto parece muy sencillo, pero... ¿Y vamos picando? Ahondar... Pues tengo un 56% de incapacidad, ¿eh? 7 kilómetros de piscina y 50 bicicletas cada día. Eso ahora, es la motivación que le hemos enchufado. Llevo un año que me operaron del pie, me tienen que volver a operar otra vez. Y sin pisar una piscina, más que puedo hacer 2 kilómetros ahora porque la enfermedad que tengo me afecta a las glándulas del cuerpo. Mi propio sistema inmune me ataca y no produzco saliva. Tengo que tomar pastillas, no produzco lágrimas de los ojos, me dio un glaucoma. Pero bueno, tiene una nieta. Ah, eso sí, tengo una nieta que es la cosa más linda que te puedes imaginar. Tiene una nieta que vale un Perú, un añito. Lo mejor de todo, conocer a mi amigo Josep. Él, bueno, pues tiene su modo de pensar, yo tengo el mío. Yo soy españolito de a pro. Pero nos llevamos de puta madre. Yo soy granaíno. Sí, sí. Y yo aquí en mig faig truita. Bueno, has pillado la tele por tu cuenta. No, yo no, me ha pillado a mí la tele. Fija quién tu maca, quién ha preciosita. En la tienda no se vende. Pero el mío pesa más. Es que le iba a decir, eso es tan hueco. Es que está hueco, ese tiene trampa. Ese está hueco. Pero está buenísimo. No lo dudo. Está hueco. ¿Qué se coge? Este es de los de rellenar. Un tomate así, ¿no? Tiene que pesar al menos un kilo. Y mira, tócalo. Ya em sembla que heu tingut ocasió de veure que ens fem bromes, però amb una mica de competitivitat, perquè l'egoisme personal existeix. I jo vull tindre el primer tomàquet, el primer pepino, o el més gros o el més verd. No és igual, t'omple de joia. Després resulta que els regales o els hi dones. Té, home, que aquest és per tu. Però això ha creat una bona camaraderia. El que em motiva, doncs, és trobar petites coses per ajudar els altres que indirectament m'estan ajudant a mi. Tant és així que inclús a Creu Roja em van dir col·labora amb nosaltres perquè falta gent per obrir els horts, per ajudar els parcel·listes de la fase 1, i vaig dir, doncs vinga, un dia a la setmana, també en lloc de vindre aquí baix, doncs aniré a dalt i el que necessitin, doncs els hi donaré el que pugui. Es un huerto que hace 2 meses la persona que lo llevaba lo han operado y está un poco abandonado. Vale, entonces habrá que volver a empezar, ¿no? Quitar todo lo maleza, lo que haya y volver a... Abonarlo, cavarlo, es. Pero veo que tú esto lo dominas. Bueno, más o menos. ¿Eh? He venido a eso, a ponerme en forma. Pero una vez ya lo tengas por la mano, es hacer la rotación de productos de primavera y los de otoño y después sí, vale. Bueno, pues de una semana vas quitando las cañas, vas acabando y una semanica pues ya lo tienes medio apañado. Vienes con mucha fuerza si crees que en una semana ya te lo vas a tener por la mano. Pero hombre, me alegro, por la mano no, pero para quitar la maleza y lo, de esto sí. Y luego ya... Te vas a cansar un poquito. Bueno. Yo tengo ahora 54 años y la situación que tenemos para encontrar trabajo pues es un poco peliaguda, ¿no? Entonces por eso Cruz Roja nos dona estos huertos para que podamos estar activos y podamos seguir por lo menos funcionando de alguna manera. Podemos recoger 4 lechugas, 4 coles y tal, como son de primer nivel porque las cultivas tú y las llevas a casa, pues eso que te lleva. Para mí es totalmente desconocido. Yo es la primera vez que vengo aquí y ya te digo que soy novato. Y espero poder aprender con la gente que me vaya enseñando, tanto los voluntarios como compañeros que supongo que tendré aquí, que sabrán de qué va el tema. En un principio ahora lo que se han de plantar son plantas de otoño-invierno. Habas, cebollas, zanahorias, rábanos, sí. Repollos... Sí, he visto alguna col por ahí, sí, ¿verdad? Es que también yo te recomiendo, no hagas inventos. Ellos son los que te van a enseñar
de qué es lo que le conviene. Sí, lógicamente, ese. Te gustaría ahora plantar unos tomates, no es época. No, pues si estas cañas eran para tomates, me parece que los tomates ya están pasados de... Tendrás de tener paciencia hasta la próxima temporada. Bueno, ya llegará. Les últimes entrevistes que estem fent, també la intenció és integrar més persones, sobretot dones, que puguin treballar dintre del camp, persones que ja havien treballat al camp o per altres situacions, que tenen aquest interès. I també la intenció d'aquests horts socials és la integració d'altres de persones d'altres cultures i que puguin compartir un espai. La funció dels nostres voluntaris de Creu Roja aquí dintre els horts socials no és només ensenyar a portar les eines, sinó que fan una feina que va molt més enllà, que a vegades ells no són conscients, però el que fan és una integració. Possiblement és la feina que hi ha darrere més important, perquè aquest és l'objectiu d'aquests horts, que les persones es puguin relacionar, tinguin una activitat, y es gracias a vosotros que eso se está consiguiendo. Sí, lo no mucho para hacer son pimientos, que todavía quedan del verano, ¿sabes? Ya quedan, nada, pues ya está esto que lo tira. Además has tenido mucha suerte porque es una de las parcelas más soleadas de esta fase. Sí, es verdad, sí, porque el sol sale por ahí, está casi todo desde primera hora, sí que es verdad, dando el sol, ¿eh? Tendrán... Me podrás decir que tienes el árbol aquí, pero sí. También es conveniente el árbol que te va a dar sombra durante el verano. Después dels anys, porque ya em sembla que como voluntari porto 3 anys aquí, estic satisfet porque veig que van passant els anys i serveixo per algo. I aquest algo és ajudar els que m'envolten i conservar els valors, ja no diré tradicionals, sinó bàsics entre les persones, d'ajudar-se, de compartir moments dolços. No és solament menjar un enciam que has fet tu, sinó que s'han anat cultivant unes relacions humanes molt importants.